Pere Català i Pich era un intel·lectual que treballava molt fort el tema de la recerca pràctica sobre com fer la publicitat de la millor manera possible perquè arribi realment aquesta idea a la gent. Això, quan va començar la guerra, ell va quedar sense feina perquè no hi havia cap cosa a vendre, però el comissariat de propaganda, principalment Emili Mira i Jaume Miratvilles, es van adonar que tot aquest coneixement que ell tenia es podia fer servir també no per fer una tasca de venda de coses, sinó per vendre un producte, o sigui, una idea. Aquest és el passatge, diguem, de Pere Català Pich, del publicista al propagandista. Català Pich, doncs, el que fa és organitzar tot el que seria el comissariat de propaganda en Jaume Miratvilles i tirar endavant l'organització de tota aquesta institució, que políticament la fa Jaume Miratvilles, però que l'organització és de Pere Català i Pich. Posteriorment, quan ja comença a treballar allà, ell es dedicarà principalment a la secció d'edicions del comissariat de propaganda, principalment a contactar amb intel·lectuals, a fer revistes, allà va publicar la seva revista Nova Ibèria, i també a la difusió de cartells i fotografia. Allà, diguem, en aquest marc, s'entén la seva producció del seu famós cartell Aixafem el feixisme, que s'havia fet abans, però que comença a difondre's posteriorment, quan arriba tota aquella gran sèrie de cartells catalans produït pel comissariat de propaganda.